Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat, com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, em dic Yuna i m'agradaria saber per què existeixen colors de pells diferents. Adeu! Hola, Lluna. Ah, veig que t'encurioseix el cos humà. Dóna'm un parell de segons per carregar tots els resultats. Ja ho tinc. El fet que les persones tinguin colors de pell diversos es deu principalment a l'adaptació dels humans a diferents climes i ambients al llarg de l'evolució. Durant milers d'anys, els humans han viscut en diferents regions del món amb diferents quantitats de llum solar i la melanina, un pigment que es troba a la pell, juga un gran paper en la protecció contra els efectes negatius de la radiació ultraviolada del Sol. A les regions properes a l'Equador, la línia que separa els dos pols de la Terra, on la radiació solar és més intensa, les persones van desenvolupar una major quantitat de melanina a la pell per protegir-se del Sol. Això va provocar que la seva pell fos més fosca, com la que veiem en moltes poblacions africanes. La pell fosca té més melanina i actua com un escut natural contra els raigs solars, ajudant a prevenir cremades i el càncer de pell. D'altra banda, en regions més allunyades de l'Equador, on la llum solar és menys intensa, les persones van desenvolupar menys melanina a la pell. Això va permetre que el seu cos produís més vitamina D. Com a resultat, veiem una pigmentació més clara en poblacions de regions com Europa. És important tenir en compte que el color de la pell és només una adaptació a les condicions ambientals i que no té res a veure amb la intel·ligència, el valor o la dignitat de les persones. La diversitat de colors de pell en les persones és com un arc de Sant Martí que enriqueix la humanitat. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de base per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.